Hi everyone, we are Aina, Arlette and Paula, and now we are going to present our project on Eutopia, which is based on linguistic legislation. We are three students from Pompeu Fabra University in Barcelona, and as we are language students, more precisely translation, interpreting and applied linguistics, we wanted to analyze the legislation, the Spanish, the canon and the European law, and we wanted to see if it is applied on the labeling of the products. L'objectiu principal d'aquest projecte és analitzar l'etiquetatge de diversos productes des d'una perspectiva lingüística. En primer lloc, s'ha dut a terme la selecció de 5 productes pertanyents a l'àmbit alimentari, dos dels quals són productes locals i els altres 3 exòtics. En segon lloc, s'ha procedit a l'anàlisi de les seves etiquetes, en què s'ha considerat el compliment o no de les lleis relatives a l'etiquetatge a Catalunya, així com si aquestes coincideixen o difereixen en els 2 productes locals i en els 3 exòtics, per tal de després poder definir així un panorama lingüístic. Pel que fa a l'àmbit lingüístic, l'etiquetatge està regulat segons una sèrie de lleis que es presentaran a continuació, cosa que determinarà la comprensió de la informació d'aquell producte per part d'uns usuaris o d'uns altres. És per això que s'ha cregut que aquest àmbit és de gran importància per dur-ne a terme un estudi, perquè depèn de les lleis que governin l'etiquetatge d'un producte, es podran emprar unes llengües o unes altres. En aquest cas, el fet d'analitzar productes locals i exòtics ens permetrà tenir una visió més àmplia d'aquestes lleis, així com de la repercussió que aquestes poden tenir en el fet que un producte es vengui més o menys només pel fet d'incloure en les seves etiquetes unes llengües o unes altres. Val, doncs el paisatge lingüístic analitzat en el treball és el privat, ja que, com s'ha vist a l'anterior punt, en els objectius, ens centrarem en productes que es troben a 2 supermercats diferents. I hem construït l'estudi a partir de 3 preguntes de recerca, les que veieu aquí, amb les quals volem veure què diu la llei sobre la legislació de l'etiquetatge i què es fa a la vida real, què es fa a la realitat. És a dir, volem veure si realment es respecta la legislació lingüística i si s'aplica a l'etiquetatge dels productes que analitzarem més endavant. A més, també volem veure si la llei obliga les empreses locals que comercialitzen els seus productes a Catalunya a etiquetar-los com a mínim en català. I finalment, amb la tercera pregunta, volem observar si la llei obliga a etiquetar en castellà, com a mínim, aquells productes venuts però no produïts a Catalunya. Concretament, s'han seleccionat 5 productes, 2 de locals, de la botiga Bonpreu de Barcelona, i 3 d'exòtics, de la botiga Organic Market de Barcelona. Tots aquests productes han estat produïts per empreses diferents. En el cas dels productes locals, les empreses escollides han estat la Fageda d'Olot i Birba de Camprodon, a Girona. I en el cas dels exòtics, malgrat es comercialitzen a Catalunya, es produeixen en empreses de fora, com és el cas de Naturland, Alternativa 3 i Oatly. Doncs abans d'avançar al propi anàlisi de l'etiquetatge dels productes, anem a veure què diu la llei sobre l'etiquetatge. Segons el Reial Decret del 16 de novembre, l'etiquetatge és un dret bàsic del consumidor. L'etiqueta és la primera informació que rep l'usuari i que permet identificar el producte en el moment d'utilitzar-lo. Per tant, la seva funció principal és la d'aportar informació interessant, com per exemple el fabricant del producte, el distribuïdor, el venedor, etc. Principalment existeixen 2 tipus d'etiquetatge. L'industrial, que especifica la fabricació del producte i és el que està regit per les normatives i les lleis, i el comercial, que no està subjecte a cap normativa, sinó que simplement es tracta d'informació addicional que fa el producte més atractiu comercialment. Segons l'Agència Catalana del Consum, hi ha 13 tipus d'informacions que obligatòriament han d'aparèixer a l'etiqueta del producte, entre les quals trobem les que veieu aquí a la pantalla, com la denominació usual o comercial del producte, la composició, la llista d'ingredients, el termini recomanat de consum, etc. Després d'aquesta breu introducció en el món de l'etiquetatge de productes alimentaris, observem que el que ens interessa realment, que és l'etiquetatge lingüístic, s'organitza en 3 nivells d'aplicació. En primer lloc trobem la normativa estatal, llavors l'autonòmica i finalment la comunitària. El primer nivell de legislació que passa per damunt de tots els altres és la Constitució Espanyola de l'any 1978,
Com podeu veure, l'article 3 especifica que tots els espanyols tenen l'obligació i el dret d'utilitzar el castellà. Així mateix, l'article de la figura 4 especifica que les informacions de l'etiquetatge dels productes alimentaris que es comercialitzen a Espanya han de constar, almenys, en espanyol. El segon nivell d'aplicació és l'Estatut d'Autonomia, que diu que a Catalunya la llengua pròpia i la d'ús preferent és el català. Tot i així, el castellà també és una llengua oficial i els ciutadans de Catalunya tenen el dret i el deure de conèixer ambdues llengües. Altrament, des de l'entrada en vigor de la Llei 22/2010 del Codi de Consum de Catalunya, els consumidors de Catalunya tenen dret a rebre en català les informacions que necessiten per al consum, l'ús i el maneig dels béns i serveis. I finalment, en tercer lloc, trobem la normativa europea que dona suport a l'etiquetatge en les diverses llengües europees. Altrament, en la figura 7 podem veure que, segons la Llei de Política Lingüística, els productes que gaudeixen de denominació d'origen a Catalunya han de ser necessàriament, com a mínim, etiquetats en català. Okay, so now we move on to the analysis of the selected products, and as for the local ones, the brands found in the Catalan supermarket Bonpreu, they also label their products considering the industrial kind of labeling, which is, as we've seen, the mandatory and required by the law, but they also have the commercial labeling, which is the non-required one. And so the company Birba has its industrial labeling in Spanish, Catalan, English and French, while the commercial one is just in Spanish and English. Therefore, we can say that it follows the law requirements that say that Catalan products must offer the information at least in Catalan. In contrast, the brand La Fageda uses Catalan and Spanish on its mandatory labeling, whereas for the commercial one, like the sentence that we can see in the first picture, Llet de las nuestras granjas, they only use Catalan in order to highlight the fact that it is a local product and that the milk comes from their farms. And in terms of the products that were not produced in Catalonia, as we can see from the pictures, the labeling of these yogurts of the brand Natureland, they're only labeled in Spanish. Whereas the second one, Oatly, it uses Spanish, Portuguese and English for its industrial labeling and English for the commercial labeling, as we can see in the second picture, where it literally says, "Here's what we believe." And finally, the third one, Learnativa 3, the industrial labeling of its products is in many languages that are Spanish, Catalan, Portuguese, English, French, German and Polish. Therefore, just this latter, Alternativa 3, meets not only the national linguistic requirements of the Spanish law, but also the regional linguistic requirements of the Catalan law. In contrast, the other two brands, maybe because they didn't have enough space on their packaging or we don't know why, they only comply with the regulations of the national legislation, which requires to label the products at least in Spanish. Com ja s'ha dit, la normativa estableix que pels productes fabricats fora de Catalunya, l'etiquetatge obligatori ha de ser com a mínim en espanyol. Si es tracta, però, de productes locals produïts i comercialitzats a Catalunya, aquests hauran d'estar etiquetats com a mínim en català. Així mateix, a través de l'anàlisi d'aquests productes, s'ha pogut comprovar que es compleix la normativa lingüística en les 5 empreses analitzades. Tanmateix, algunes aposten pel multilingüisme en l'etiquetatge dels seus productes més que d'altres. Per exemple, a la botiga Organic Market, l'empresa Alternativa 3 dona la informació en fins a 7 idiomes diferents. Per contra, Natureland només ho fa en català. Val a dir que en el cas dels dos productes locals analitzats, tot i que es compleix la normativa autonòmica catalana, la informació obligatòria també s'estableix, com a mínim, en castellà. All right, so to end up, after having done this mini research project, we can say that the way in which the different brands label or do the labeling of their products say a lot about their commitment in terms of linguistic requirements.
Also, most of the companies in Spain usually use Spanish to label their products, since it's the dominant language of the country. And finally, some of the mentioned brands that we have worked with, we could say they could work harder in order to promote the Catalan labeling, as it's also an official language in Catalonia and has also importance on the country. And also the users of Catalonia have the right to receive the information in this last language. Okay, so that's all. Thank you for your attention. And here you have our contacts for anything you need. Bye. Thank you. Bye.